Les tasques excepcionals demanen personatges extraordinaris. En el pas del segle XIII o XIV, la tasca era colossal. Es tractava d'esforçar-se a mantenir el contacte entre cristianisme i islam en un moment en què la correlació de forces que representaven les dues religions experimentava un canvi immens. A la banda occidental de la Mediterrània l'islam reculava, mentre que l'Orient era el cristianisme, que es veia forçat a abandonar Terra Santa. I alhora, la corona catalana-aragonesa perdia l'hegemonia la Mediterrània i eren Gènova, Venècia i Pisa les repúbliques dominants. Doncs plegat feia que semblés que la conjuntura històrica evocava un profund trencament cultural que es plasmaria en nous conflictes permanents. Tanmateix, en aquell precís moment, hi romp potent el personatge monumental de Ramon Llull cridant al diàleg. Només una figura excessiva com Llull podia fer front a aquesta situació. I així, destacant com a missioner, com a filòsof, com a lògic, com a novel·lista, com a poeta, astrònom, místic, Llull sap recollir creativament el pensament del seu temps en vista a l'establiment d'una saviesa on tots els éssers humans poguessin sentir-se reconeguts. I és que l'horitzó intel·lectual de Llull esdevé indiscutiblement universalista. No es tracta per a ell ni de la indiferència envers els qui són diferents ni de la tolerància de qui es veu abocat a acceptar l'alteritat, sinó d'una aposta per al diàleg. Ara bé, no podem demanar a cada moment històric més del que és capaç de donar. Certament l'interès de Ramon Llull pels musulmans no provenia d'un sentiment anticipat d'interculturalitat, sinó de la preocupació per la salvació dels qui són religiosament diferents. És a dir, en Llull el missioner precedeix i predomina per damunt del pensador i de l'escriptor. On és, doncs, l'originalitat de Ramon Llull. Consisteix en constatar el fracàs d'una determinada manera de fer fins llavors predominant. No serveix de res pretendre convertir els musulmans, convèncer-los de la falsetat de la seva fe, si hom no és capaç de demostrar a més la veritat de la pròpia creença. Per això Llull proposarà, com una alternativa, l'exigència de satisfer la racionalitat dels interlocutors. Es tractarà d'una apel·lació a la capacitat de raonament dels musulmans. Per això fundarà escoles on ensenyar l'àrab, on aprendre el Corà, la filosofia i la teologia islàmiques, així com la moral musulmana. Perquè Llull demana als uns i als altres a cristians i a musulmans que facin servir la seva raó. No hi ha autèntic diàleg si un creu posseir la veritat i menysprea els altres. No es pot situar l'interlocutor a la defensiva, sinó oferir-li sempre l'oportunitat de discutir, de prendre part en el debat, de poder rebatre el discurs que li adrecem. serà en la fi de la discussió que genera allunyament. És l'opció per un diàleg que provoqui proximitats. Ara bé, on és l'originalitat? On és el repte? Llull creia que el sistema lògic que ell havia ideat li comportaria la victòria i que els musulmans, apel·lant a la seva pròpia racionalitat, li donarien la raó. Però la realitat va ser ben diferent. Els viatges al Magreb li van demostrar a Llull que les conviccions i la convivència no s'edifiquen només sobre bases lògiques. I Llull constata llavors com n'és difícil seguir defensant el diàleg quan l'interlocutor no comparteix el nostre punt de vista. Certament, això humanitza Ramon Llull i el torna realista. El seu entusiasme de convers el porta a elaborar una metodologia per al diàleg, però els interessos geopolítics del moment li passen pel damunt. És un toc d'advertència, també per avui, sobre la difícil relació entre la voluntat dialogant i els interessos de tot ordre. Però la pregunta que es planteja Ramon Llull continua intacta. La diversitat cultural ens aboca sense solució al conflicte i a la incomunicació o el pluralisme pot esdevenir un impuls per la convivència. En el sentit que genera aquesta qüestió, d'alguna manera Ramon Llull i el papa francès comparteixen punts de vista, tots dos viuen en un context de canvi cultural accelerat motivat en gran part per les aportacions de gent provinent d'altres cultures. I tots dos comparteixen la convicció que aquesta diversitat no pot ser gestionada ni amb il·lusions identitàries defensives ni amb l'estigmatització dels altres. Serà el diàleg l'eina per reconstruir la bona entesa que permet instal·lar-se adequadament en la complexitat. No es tracta, simplement, de ser capaços de conviure, sinó de comunicar-nos, és a dir, de fer coses en comú. És la comunicació com primer pas vers la comunió, cap a la unió. Les expectatives diferents i la diversitat de punts de vista no són obstacles prou potents per apartar-nos de la voluntat de comunicar-nos. El papa francès ho està visibilitzant, privilegiant el diàleg amb l'islam. Els acords que ha signat el Barroc, a Egipte, a Abu Dhabi, mostren l'afany per evidenciar que les diferències no ens separen. La trobada amb el gran ayatolà al Sistani amb motiu de la visita del papa francès a l'Iraq és el testimoni del poder transformador de l'espiritualitat. Per això és tan il·lustratiu que tant Ramon Llull com el papa francès haguessin, hagin de fer front a tantes i dures crítiques internes i que, pel contrari, el seu discurs susciti interès Entre los musulmanes.